Un viatge en creuer arreu del món ha estat el fil conductor de la 18a edició de La memòria està de moda, la desfilada benèfica organitzada per l'Associació de Familiars d'Alzheimer, l'AFA, que ha tornat a omplir el Teatre Modern amb la col·laboració dels principals establiments de roba de la ciutat que han presentat la nova col·lecció d'estiu. A més, tots els fons recaptats aniran destinats a l'atenció dels malalts d'Alzheimer del Prat i les seves famílies. L'altre dia dèiem que potser és una desfilada que engloba les dues coses, l'espectacle i la moda, i que potser, no sé si és única, doncs que, bueno, almenys que nosaltres sapiguem, no? Un acte molt important, un acte solidari i un acte doncs, que tothom pues, fa molta il·lusió i, bueno, sobretot que va destinar als malalts d'Alzheimer i això també ens omple de joia de que moguem tant de moviment, no? Perquè, bueno, ja dic que jo crec que és l'única desfilada i, a més benèfica, que mou tant de personal, no? Com cada any, a la mitja part, s'ha realitzat un sorteig de lots de productes de les botigues i establiments col·laboradors en la passarel·la. Tot seguit s'ha iniciat l'espectacle més esperat de tots, la desfilada dels vestits plens de color de la dissenyadora Manuela Ortés, un espectacle popular que aquest any ha traslladat als espectadors a Nova York, Japó, Rússia o la Índia, entre altres destinacions. Creo que todos tenemos que estar en estos momentos para ayudar. Y bueno, creo que aparte de eso es muy divertido, siempre lo hacen referente a algo y este año parece que va a ser todavía mucho más divertido. Bueno, una causa más para estar aquí con los amigos. La causa es importante y entonces pues colaborar con ellos yo creo que todos lo deberíamos hacer, aunque fuera una vez al año. Y desde aquí hago un llamamiento porque nos dicen que hay muy pocos hombres que quieren participar en esto. O sea, que para el año que viene apuntaros todos. És el primer cop que participo i ho faig perquè la meva àvia em va dir que si volia sortir amb ella i li vaig dir que sí i em sembla una bona cosa per ajudar. Perquè estava la meva amiga i em va agradar molt la primera i ara pues, una altra vegada. Estàs a gust, però també estàs nerviosa perquè no saps si et sortirà bé o no. Faig molt de glamour i vaig de nòvia i sempre que vinc aquí vinc de voluntària perquè és un acte que crec que és molt bonic perquè estem ajudant a gent que té una malaltia i llavors sempre que es pugui recaudar diners per investigar i per fer-li la vida més fàcil, doncs per què no posar el nostre granet de sorra? Bueno, faig uns collarets i uns barrets, que m'agrada decorar-los, i llavors els porten les noies que desfilen amb els banyadors de la Àgueda Herrera i jo els hi poso els complements. I ara aquest any doncs, fem un claqué de Fred Astaire i Ginger Rogers i un flamenco. Exacte, i bueno, molt contents de participar també per la causa, no?, que és l'Alzheimer, que és algo que a la llarga ens afecta a tots, si no és directament és perquè un conegut ho té, i bueno, poder col·laborar en això i ajudar. I és una tarda a l'any que no fa mal, vull dir, estem aquí per ajudar i perquè això surti sempre millor. Gràcies a l'AFA del Prat, que a més també ha mostrat la nova imatge de l'associació, aquesta desfilada és ja una data imprescindible en el calendari d'actes de la ciutat. Donar-vos el meu reconeixement i el de l'Ajuntament per la vostra tasca i pel vostre compromís i l'acte que celebrem avui, on cada any aconsegueu que moltes persones hi participin, us encarregueu d'una escenografia que cada any ens impressiona molt més i no ens hem d'oblidar d'aquelles col·laboradors i botiguers que també han participat, cosa que demostra el caràcter solidari de la nostra ciutat. I és que més de 200 persones, entre voluntaris, col·laboradors, models i professionals, són els encarregats de donar visibilitat un cop més a la malaltia de l'Alzheimer i mostrar les noves tendències de moda dels comerços del Prat.